cada segon, cada minut, cada hora, cada dia et trio tu. Hi ha instants que es graven per sempre, mirades que parlen sense dir res, i dies com aquest que no són només una celebració, sinó un punt d'inici. L'amor no és només dir sí, sinó dir-ho cada dia. És créixer plegats, riure quan tot sembla confús i trobar-se una i altra vegada enmig del soroll del món. Aquest vídeo no explica tota la història, però en mostra l'essència. Dues persones que han triat caminar juntes, amb respecte, complicitat i tendresa. Somehow we're gonna find our way. All I had was you. Ooh, ooh, ooh. All I had was you. Perquè estimar no és esperar la perfecció, sinó construir-la, pas a pas, amb petites coses compartides. I avui, aquest amor es vesteix de festa. Però el que realment importa, comença demà. When all I had was you.